Som a Banyeres del Penedès, Baix Penedès, i aquí tenim una torre de guaita pertanyent al castell de Banyeres, segle X. Ja sabeu tot el tema de les terres de marca d'aquí del Penedès, de frontera, on hi havien constantment repartides per totes bandes. Això serà un altre capítol. Aquí les torres del Castellot i cap a Subirats, aquí baix a Santa Oliva. Us volem explicar una cosa que va succeir aquí, que va començar a succeir a partir de l'any 1905. Va néixer, en aquells aleshores, aquí a Banyeres del Penedès, un personatge que es va fer dir que el van anomenar Josep Canyes. Seria famós posteriorment. En Josep Canyes vivia just aquí sota i acostumava a pujar de ben petit aquí dalt. Per què? Doncs perquè, a part de que a la canalla hi venien a jugar sovint, ell li agradava modelar figuretes amb fang, amb argila. En Josep Canyes no en va perdre mai el costum. Diuen que sa mare, fins i tot, a l'edat de 13 anys, quan ell tenia 13 anys, tancava la porta de casa perquè la gent no el veiessin, que aquelles alçades de la vida encara modelava figuretes. Però és que tenia ànima d'escultor, a part d'escriptor, de dibuixant, de viatger, de pensador, de personatge recalcitrant que li agradaven una pila de coses. Aquesta dèria per l'escultura no va parar mai. Va ser amic de Mir, de Vilanova, va ser amic de Pau Casals, que el va estimular també amb certes escultures. Quines? Doncs, per exemple, la del 4 de 8, que hi ha baix al Ventrell, o la del Pilar, que hi ha a Vilafranca, els castellers, els monuments dels castellers. Josep Canyes va fer, a més, escultures a Madrid, al Parc del Retiro. No us ho perdeu. En té a Califòrnia, Fra Juníper. En té aquí baix al poble, tota una pila que les podreu veure. I és que de personatges importants en tenim molts al Penedès, que ara potser està molt clar quan la canalla els agrada l'art i els volem estimular que segueixin endavant, però potser aquells aleshores era tot plegat una mica més complicat. Ara bé, no us ho perdeu, veniu a la Casa Museu que hi ha aquí sota, perquè això també és el Penedès.